si sentéssim ploure. Avui m'obriran tant sí com no. Ah! Era un escarbat, oi? Un escarbat molt gros. Quin fàstic! Tu sents quin xivarri? I si tornem a trucar a la Guàrdia Urbana? O si tant és, les 3 vegades que han vingut han apagat la música i han recollit la porqueria. Els urbanos es pensen que estem boges, que ens ho inventem. Doncs ho gravem. Bona idea. Soc la Joana Armengol. I aquest és el replà de sota casa meva un dilluns a les 9:45 del matí. Molt bé. Ja està. Saps què? Li enviaré a l'administrador també, que diu que farà alguna cosa, però encara és l'hora. Va, que passen de nosaltres. Anem. Bé, és que si estic un dia més sense dormir, em moriré. Què? Ja t'ho creus, ara? Això són gamberros, home. És canalla, que tira petards a dins de la bústia o algun llum encès. Té, aquesta és del banc. No es pot llegir res. I el soroll del pis de sota, això encara continua? Cada dia pitjor. Entren, surten, fumen crits, es barallen, llencen porqueria... No sé qui són, però no em deixen dormir. Tenen la música tot drap a qualsevol hora. Doncs va, anem a denunciar-ho, vinga. Ja ho he fet 3 vegades. I així que arriba a l'Urbana és com si no haguessin trencat mai un plat. Tinguin pal, per favor. Per mi que són mafiosos. Potser hi tenen drogues o algun negoci il·legal. No farien tant de xivarri si fossin coses il·legals, no, el que estan fent? No comencis a muntar-te pel·lícules, mare, per favor. No sé, no em facis cas. Però jo pararé boja. No dormo, no menjo i ningú em fa cas. M'adono que em faig gran i tothom em mira com si estigués torrada. Bueno, queda't aquí, ara vinc. On vas? Doncs a parlar, vaig a parlar. S'ha de parlar amb la gent. Parlant, la gent s'entén. Sí, creu-t'ho. Vinc amb tu. Anem. Ja veuràs com no t'obriran. Per què? Home, perquè a mi no m'han obert mai. Bueno, potser tinc sort, no? Sí. Anem. Què passa? Que no es pot dormir o què? Perdona, mira, jo sóc el fill de la veïna de dalt. Quina veïna? La veïna sóc jo. I estic fins al cap de... La meva mare es queixa que potser feu una mica massa de soroll. Soroll? Jo no. I tant, i Que molt no, que això és mentida. M'estàs dient mentides, Sí. ara? Un moment, que el veus, escolteu, estan xerrant, hòstia, no podeu deixar la merda aquí, que no ho veus. No podeu fer el soroll que esteu... Han trucat del banc perquè hi passés. El delegat m'ha dit que des de fa 5 mesos que tots els rebuts del pis els han tornat. Què vols dir? Que els de les finques no te'ls cobren? Això m'han dit. I com és que no en sabies res? Tot això ho duia l'Amadeu i a mi no em deixava tocar res. Es veu que els del banc fa cosa de 3 mesos el van avisar. Ell va dir que s'ho miraria, però no ho va fer. Oh, tornem-hi. No escoltis. O sigui que legalment no has pagat el pis des de fa 5 mesos. I els del banc m'ha dit que em poden fer fora. No, primer t'haurien d'enviar un avís. I l'administrador què diu? Ai, és ell el que els ha tornat. El Llompart? Em sembla que ja sé què està passant. El Llompart administra tota la finca, oi? Sí. I els pisos de lloguer són propietat seva. Sí? Doncs està claríssim. Us està fent mobbing. Vol fer fora els llogaters. I vol comprar els pisos que encara no són seus. I els veïns merdosos de sota. Els ha posat ell per fer-vos la vida impossible i que no tingueu més remei que vendre-li el pis i marxar. Doncs jo no li penso vendre. I jo què puc fer? Mira, farem una cosa. Truca a un amic meu advocat. En sap molt de mobbing immobiliari. I també t'apunto l'adreça d'una oficina d'informació de l'Ajuntament. Precisament la van obrir per atendre casos com aquests. Moltes gràcies. Li diré al meu fill que em doni un cop de mà. Però fes el que t'he dit. Sí. Moltes gràcies. Adéu, Rosita. Adéu. Adéu, Rosita. Adéu.
Em vaig a prendre un ibuprofen o el que sigui, perquè tinc el cap a punt d'explotar. Vaig a parlar amb els veïns ara. No, o que vols que et facin una cara nova, com a l'Andreu? Doncs vine a casa meva. Gràcies, Paz. Però és que em fa molta ràbia que em facin fora de casa meva. Sé que necessito descansar per això. Ho entenc. Però pensa que només és per agafar forces. Vaig a fer-me la bossa.